L'espinagada pot ser un dels menjars més típics de les festes de Sant Antoni, ja siguin de llom, d'anguila o de mussola. Sense oblidar, i amb el permís dels botifarrons i un tros de llangonissa novella, torrada al caliu d'un bon fogueró. Però la menjua santantoniera és molt més rica. Ens diu Tomeu Arbona, del Forna de la Soca, i gran coneixedor de la gastronomia local, que la varietat l'hem de cercar a les cases. És una rebosteria que parla, tant la salada com la dolça, doncs parla del producte de temporada, d'un producte molt proper, que la gent té a l'abast i pot fer un producte riquíssim en coses que tenim a la vora, fresques. Les orellanes són un dels plats d'aquestes festes, que potser no són tan coneguts com els anteriors, però que es consumeixen a l'entorn familiar. Fonamentalment se mengen en esplai, en el Llevant de Mallorca, per aquests dies, a més d'altres coses, no? Les pastes fregides, a banda de Manacor, a més de tot això, de bunyols, de les orellanes, també ensaïmades fregides. És una pasta molt simple, fregida, que té de molt fàcil elaboració i que la podem fer amb molta facilitat a les cases. No? Simplement hem de mastar per la seva elaboració 6 ous, una llimona, un tassó d'aigua, saïm, sucre en pols i farina fluixa. Sucant molt bé una llimona, saïm i el sucre en pols. Primer mesclam tots els líquids, i a poc a poc anem afegint la farina. Mentre en Tomeu prepara les orellanes, ella fa espinagades sense descans. Realment s'ha mantingut, sobretot, la tradició a la Pobla, que ha estat a la Pobla i a Muro, que són pobles que han estat fins ara molt agrícoles, i molts seguidors de les tradicions, amb poques innovacions, no? I aquestes receptes s'han mantingut normalment de generació en generació, sobretot perquè és una festa molt estimada i això forma part de la memòria gustativa de tota la gent. No? Antigament no hi havia tanta pesca d'anguila com se podria suposar que podria vestir tota una població. No? És un plat, jo crec que pensat per gent que no té temps de dedicar-se a fer un pastís amb una presentació molt acurada, a diferència d'altres pastissos o panades que se feien a Palma amb un acabat molt més elegant, com podria ser un pasteló. Bé, ara el que farem serà estirarem la pasta, petites porcions, i els atallarem. Antigament se feien porcions molt més grosses, les orellanes dins oli, no molta quantitat, al més dues o tres, hem d'aconseguir que tinguin un color daurat, així bastant ros. Ho podem cobrir o bé amb sucre, amb mel o amb arrop, també. I ara així ja pot anar a la taula. I si cada casa és un món, pel que fa als plats de Sant Antoni, cada poble també ho és. A Sant Llorenç d'Escardassà, Fogueró de la Plaça, hi duen frit, hi duen sopes, plats propis d'aquest moment d'hivern tan proper a les matances. No? A Muro se consumeix molt més l'espinagada, els dos tipus d'espinagada més populars, el de verdura. Una altra pasta molt popular també a la Pobla són les coques de preva, coques de verdura amb anguila també a vegades. L'ingredient comú, en qualsevol de les versions, és el porc. Havien passat les festes de Nadal i immediatament se recorria o bé a la caça o bé en el porc que s'havia guardat. Hi ha pobles que utilitzen sobrassada amunts o damunt la coca, que sol ser de pasta bamba. Sigui quina sigui l'elecció, la qüestió és que el que mengem tingui gust a Sant Antoni.